Res, l'ha fotut al mig de la cara una branca. No, jo no l'he vista. Aquest arbre era maco per passar per sota. Què passa?
Talamanca, amb Montserrat al fons. Sí, vaig a... una zona, entrar per aquí i pujar per allà. Però Tito, com et rellisca la roda o això sigui més fondo del que et penses... La vista de Talamanca és maca. Maca. Doncs ara per dalt ens fotrem per aquí i entrarem a dintre el poble. Ja està. 23 quilòmetres, en fotrem 25. No. Bec. Hola.